Bon dia, és 6 d'abril, són les 5:20 de la tarda. Escolteu, avui anem amb retard i us explicaré el motiu. Primer, les notícies més de gestió més positiva. Seguim amb el tema de les donacions. Recordeu que voleu fer donacions en tema de material o donacions econòmiques, us dirigiu al 32 70 00, que és el telèfon de l'Ajuntament, i des d'allà les gestionarem. Hem rebut donacions en material, que en aquests moments són les que ens fan més falta perquè no hi ha material, no podem trobar-ne, no hi ha material en els proveïdors, vull dir que està tot molt retingut, i ens hem tingut una donació material de l'empresa Copaiba de 4.000 guants i 4 caixes de gel hidroalcohòlic, i també de la clínica dental Avinguda de 200 mascaretes quirúrgiques. Això quant a dotacions i el nostre agraïment per aquestes donacions de material. En quant a les donacions econòmiques de les entitats de Sant Feliu, la parròquia de Vilartagas, que ha fet una donació econòmica per l'asil, així com l'AMPA Mas Balmanya, també, per l'asil Sorís, i també l'Associació Dominicana Baix Empordà, que també ha fet una donació econòmica, i després també tenim donacions individuals, que estem recopilant tota la informació i que demà us podré donar les aportacions que fan els ciutadans individualment. Recordeu, si voleu fer una donació, al 32 70 00. Després, una cosa que, per això avui anem tard, i una cosa que em treu de polleguera, i us ho dic així de clar. Escolteu, 21 denúncies a ciutadans en segona residència en aquests dies. Estem en un període de confinament i som una ciutat que estem encantats de que vingueu a fer vacances al moment que toca. En aquests moments no toca. I no toca per un motiu que és evident, que és per vetllar per la salut de tothom. I en aquests moments que hi hagi 21 denúncies, que és el que hem estat ara parlant amb la policia local, és una dada que no ens satisfà gens. Nosaltres estem buscant el risc zero de contagis a Sant Feliu de Guíxols, i que hi hagi 21 denúncies en segona residència, tant en vehicles com a visites que hem anat a fer a les segones residències, no ens ajuda en aquesta lluita, i per això jo demanaria també la vostra col·laboració, en els que teniu segona residència aquí, que aquests dies no vingueu, sisplau, no vingueu, perquè estem lluitant, estem doblant hores de la policia, estem posant quantitat d'esforços a la via pública, en el carrer, per tal de moltíssima gent treballant, per tal d'evitar la propagació d'aquest contagi, i que tinguem 21 denúncies no ens ajuda gens, al contrari, ens perjudica a tots, no només als ganxons, us perjudica a vosaltres, perquè no vol dir que aquí estigueu més segurs que a casa vostra. El risc segueix sent el mateix a tot arreu, i l'ordre és claríssima: no us desplaceu a les vostres segones residències. I d'aquesta frase no sé quines paraules no enteneu, i això és el que deia que em treu de polleguera, i per això avui anem tard amb aquesta informació. No m'estendré amb altres informacions, que estic segur que demà podré donar-la, i sobretot l'estat d'algun dels afectats, però sisplau, mantingueu el confinament. Al final es converteix en una exigència que és imprescindible per tothom, no per la salut d'una persona, sinó per la salut de tothom. Mantinguem-nos ferms en el confinament. Això no s'ha acabat, i encara que sinteu bones notícies, que diuen que són bones notícies que només hagin mort 600, 700 o 800 persones ahir. Això per nosaltres no són bones notícies. Nosaltres volem que aquesta xifra sigui 0, i a Sant Feliu de Guíxols la xifra de contagis ha de ser 0. Fins que no arribem a aquesta xifra no tindrem les bones notícies que volem donar. D'acord? Doncs vinga, ens tornem a veure demà.